Una de les preguntes proposades per fer aquesta pràctica és: moltes persones que pateixen acidesa estomacal beuen llet per millorar els seus símptomes. És una bona idea? És una pregunta que no m'havia plantejat mai i la trobo curiosa. Diuen que la llet va bé per quan menges substàncies molt picants i, seguint la mateixa regla de 3, també per neutralitzar l'acidesa d'estómac. Però ara que ens ho hem proposat, anem a descobrir si és veritat o no. La sensació d'acidesa estomacal és deguda a l'acumulació d'àcid estomacal a l'esòfag. L'àcid estomacal està format d'àcid clorhídric, entre d'altres substàncies. La solució per l'acidesa estomacal és neutralitzar àcids amb substàncies molt bàsiques, com per exemple el bicarbonat. Generar la hipòtesi d'un experiment que no sabem ni ens podem imaginar els resultats és difícil. Per tant, he utilitzat el dit popular que diu la pregunta inicial. La llet és una bona substància per neutralitzar l'acidesa de l'esòfag, que genera aquesta sensació de malestar. I ara anem a descobrir si és cert o no. La planificació. Per validar la hipòtesi, cal saber l'acidesa de la llet i de l'àcid clorhídric, amb un indicador que serà l'extracte de coll llombarda. No tenim àcid clorhídric a l'abast, però anteriorment al laboratori ja vam calcular el pH d'aquesta substància. Perquè la hipòtesi sigui certa, la llet ha de tenir un pH elevat per neutralitzar l'acidesa sent una substància molt bàsica. Aquí tenim un got amb la llet i un altre amb l'indicador, que és l'extracte de coll llombarda. El que farem és afegir l'indicador a la llet i veure quin color agafa. No sé si es veu, però ha agafat un color violeta. Ara que tenim els dos resultats ja els podem comparar. Per una banda tenim l'àcid clorhídric, que té un pH de 2 o 1, que va quedar de color vermell al laboratori. I ara tenim la llet, que té un pH de 7. Això vol dir que la llet no és un àcid ni una base, és neutra. Per dir que la hipòtesi certa necessitàvem que la llet fos una base molt bàsica per contrastar l'acidesa de l'àcid clorhídric. Però ens hem adonat que la llet és neutra i per tant no fa res, no contrasta res, es queda igual. Per tant podem dir que la hipòtesi és falsa i el dit popular és fals. La primera qüestió. Cerqueu informació sobre el paper indicador universal i la seva escala de colors. De quin color seria una tira de paper indicador universal si la submergim en vinagre i en clara d'ou i en la solució d'amoníac que hi ha a la farmàcia per calmar el dolor de les picades d'insectes? Un indicador pH és una substància que si s'aplica en una solució li pots determinar el seu pH. L'indicador pH més comú és el paper indicador. Aquest paper està impregnat d'unes substàncies que adquireixen un color determinat segons el nivell d'acidesa a l'entrar al contacte amb una solució. Aquesta és l'escala de colors segons el pH de les substàncies. Els colors no són els mateixos que quan utilitzes l'extracte de coll llombarda com a indicador. El vinagre. L'àcid acètic que conté el vinagre té un pH de 4,8. Per tant, el paper indicador agafaria un color taronja molt clar. L'acidesa de la clara d'ou, que varia segons l'etapa, és de 7,6, més o menys. Per tant, el paper indicador quedaria de color verd. La solució d'amoníac té un pH de 11,6. El paper indicador quedaria de color violeta. La qüestió número 2. Fes una redacció explicant tot el que has après o has après a fer durant aquesta activitat. Indica també què és el que t'ha agradat més i què has trobat més interessant o més curiós. En aquesta pràctica, bàsicament, he après que és un àcid i una base, des de la part química. I com detectar-los amb un indicador casolà com hem utilitzat la coll llombarda, i localitzar-los a l'escala de pH. Abans de fer aquesta pràctica no sabia res de tot això, i ara ja ho he entès del tot pel nivell. I crec que és la primera vegada que treballem amb experiments tan visuals a classe de química, com són els canvis de color, i m'ha semblat força interessant.
I és això el que més interessant m'ha semblat, el que més curiós m'ha semblat, són aquests canvis de color de les substàncies mesclades amb altres. En aquest cas era la solució amb l'indicador de l'alcohol. Estem acostumats a barrejar pintures i que surti un color lògic de la mescla, o barrejar colors a la llum. Els compostos tenen unes propietats, una d'aquestes és el color, i mesclant dues substàncies amb uns colors determinats, pot sortir un compost diferent, amb unes propietats diferents i un color completament diferent.